30 són els anys que celebra el Mercat Municipal de Cardedeu. Des de 1982 que porta oferint als veïns del poble productes frescos i de proximitat. Tot i haver patit algunes clausures de parades durant els últims anys, el mercat segueix en marxa aprofitant al màxim tots els recursos que disposa. El mercat no només atrau públic veí del poble, sinó també a gent de poblacions properes com Cànoves. Sé que això és producte de molt esforç. Producte de, a vegades, haver demanat un préstec i haver-vos endeutat d'aquella manera que potser no en teníeu ganes. Producte de que a les 3 de la nit de cop i volta tens una idea de dir oi, allò em funcionarà i m'anirà molt bé, vaig apuntar-m'ho per fer un tuit per buscar la solució pel que sigui. Producte de gent que es compromet amb un projecte de vida que vol dir crear feina, que vol dir donar bon servei i vol dir mirar cap endavant. I això és el que hem de fer en aquests moments. Aquest passat dimarts es realitzaven un seguit d'activitats pels més menuts a càrrec de la ludoteca La Lluna en un Cove. Activitats que es repetiran el dimarts d'aquesta setmana a partir de les 5 de la tarda. He vingut a aquí al Mercat Municipal de Cardedeu a fer bruixetes de fruita amb xocolata. Com han sortit? Molt bones. Juntament amb l'aniversari s'han presentat algunes novetats. La principal ha estat un canvi d'horaris. A partir d'ara, el Mercat Municipal estarà obert de dilluns a dijous de 8 del matí a 2:15 del migdia, els divendres de 8 del matí fins a les 2 del migdia i també a la tarda, de 5 a 8 del vespre, i els dissabtes de 8 del matí a 2 del migdia. I fins al 18 de desembre teniu temps per participar en un sorteig de 60 carros de compra i 10 vals de 50 euros per gastar al mercat. Per aconseguir la butlleta per participar al concurs, només cal anar a comprar a qualsevol parada o botiga dins del Mercat Municipal.